De comunicació SL, l'empresa editora del diari quinzenal Berguedà Actual, ha anunciat a les seves treballadores que el diari no sortirà més i que l'empresa es dona de baixa. L'empresa, que està gestionada per Jordi Simón, que actua com a gerent, ha acomiadat dues treballadores afiliades al sindicat Confederació General del Treball de Catalunya. L'acomiadament d'aquestes dues treballadores de Berguedà Actual, segons el sindicat, és improcedent per diverses qüestions. D'una banda, perquè el periòdic segueix sortint i, per tant, no hi ha hagut un tancament de l'empresa. I d'altra banda, perquè la difícil situació econòmica que travessa l'empresa és fruit d'una mala gestió de la gerència de Jordi Simón. Segons l'empresa, és un acomiadament procedent, ja que no és un acomiadament, és un acomiadament procedent o una extinció de contracte per motius objectius a causa de que l'empresa no té liquidesa. Llavors, no és que hagi fet un expedient de regulació, d'ocupació, sinó que penso que la intenció deu ser deixar l'empresa inactiva. Jo no sé llavors si cobrarà la gent o no. En tot cas, el que a nosaltres ens importa és que cobrin les dues treballadores per la seva feina feta i bé, aleshores no sé exactament quina... En tot cas, nosaltres no acceptem que això sigui un acomiadament procedent, sinó que és improcedent per molts motius. El sindicat Jordi Simón pretén seguir amb el projecte de Berguedà Actual, des d'una altra empresa o associació sense saldar els deutes que té pendents amb els treballadors. Els deutes que han forçat el sindicat a denunciar l'empresa davant de la justícia i obrir conflicte són la quitança, les indemnitzacions per acomiadaments i diferències de sou fruit d'estar contractades amb frau de llei. És a dir, segons el sindicat, s'ha aplicat un conveni i una categoria que no correspon a l'activitat econòmica de l'empresa i fins i tot incompleix el conveni que s'aplicava també incorrectament. És un acomiadament improcedent, no se'ls ha pagat el que correspondria com a indemnització, ni tan sols se'ls ha donat la quitança, i aleshores llavors hem mirat convenis, hem mirat contractes i hem vist que de fet hi havia moltes altres coses malament. Llavors hem comprovat doncs, que no s'estava aplicant el conveni correcte, el conveni corresponent a la premsa no diària, sinó que s'aplicava un d'inferior, que és el d'oficines i despatxos. D'altra banda, ni tan sols el d'oficines i despatxos s'estava aplicant correctament, no es pagaven les pagues que corresponia. I bé, aleshores, un cop les han fet fora, doncs hem mirat totes aquestes irregularitats, doncs el fet que fos un contracte amb frau de llei i tot plegat, i hem intentat posar-nos d'acord, arribar a algun tipus d'acord amb el gerent de l'empresa, amb el Jordi Simón, i bé, no ha estat possible, i aleshores hem fet la demanda. Representants del sindicat han provat d'arribar a un acord de mínims amb l'empresari, però, malauradament, a dia d'avui, segons expliquen, no s'ha obtingut cap resposta satisfactòria. Les treballadores, cansades d'aquesta situació, deixen clar que no reclamen res que no sigui seu. Perquè va estar ballant una mica la perdiu, com no sabia ben bé què faria amb l'empresa, i nosaltres, clar, aquesta incertesa l'hem viscut durant uns parell de mesos o tres, que no sabíem què, si continuaríem, no continuaríem, i ell, en comptes de poder dir-nos les coses clares, doncs fins a l'últim moment que ens hem trobat, o sigui, ens vam trobar que vam rebre un burofax que ens deia que ens anàvem al carrer i així ha estat, vull dir, tampoc hem tingut gaire opció per parlar-ne. No, senzillament l'únic que reclamem és el que ens toca, per dret i per llei. M'hagués agradat molt arribar a tenir un acord justament amb el gerent, amb el senyor Jordi Simón. No ha pogut ser. En aquests moments, de moment, no tenim cap notícia d'ell. Haguéssim arribat a un acord ja des d'una primeria sense arribar a aquests extrems, però no ha sigut possible. I de cop i volta, després de 4 anys, doncs ens han fet fora, al·legant que no teníem prou liquidesa ni per pagar-nos ni per continuar endavant amb el projecte tal com havia estat fins ara. Llavors, més que res és això, només demanem el que és el nostre, per dret a llei, i si podem arribar a una conciliació, doncs perfecte, perquè no ens agraden aquests tipus de problemes, no volem res contra de la persona del gerent, simplement volem el que és nostre.
Cal recordar que Berguedà Actual va néixer amb la complicitat de diversos empresaris, polítics, metges i d'altres que van aportar diners per poder crear l'empresa Iniciatives Berguedanes de Comunicació SL. I presumptament seran els socis els que hauran de fer front a la presumpta mala gestió anunciada pel sindicat CGT per part del gerent Jordi Simón. Per part nostra, o sigui, nosaltres ens interessa defensar els drets de les dues companyes que estan treballant allà i anirem, si això suposa anar en contra del gerent, que no hi ha res personal, doncs anirem en contra del gerent. Si fa falta anar en contra dels polítics, anirem en contra dels polítics, vull dir, no tenim cap tipus de problemes. De fet, encara és més greu que empreses que reben molts diners públics estiguin contractant a la gent en precari. Vull dir, l'administració pública, tant de manera directa com indirecta, hauria de donar exemple de contractació respectant les lleis que ells mateixos fan. Vaja, jo diria que ja tenen les lleis bastant... ja són bastant al seu favor com perquè a sobre no es respectin. A dia d'avui, i tot i haver acomiadat a les dues treballadores i anunciar que tancava, el diari continua oferint els seus serveis mitjançant internet a través de la seva plana web.